Donar veu a la memòria és un projecte que pretén, a través del teatre, recuperar, reviure i mantenir la memòria històrica. Des de dalt de l'escenari, els alumnes d'avui donen veu als adolescents del passat que visqueren moments històrics difícils com els bombardejos de la Guerra Civil Espanyola, els camps de concentració durant la Segona Guerra Mundial i els nois a la primera postguerra. Avui recuperem la memòria històrica amb l'obra de teatre La pèrdua de la innocència. És que ens encanten. La que us expliquem tot seguit és una d'elles. Venim de l'Institut Lluís Vives, fins aquí l'Escola Baixeres per representar una obra de teatre que el seu objectiu és donar veu a la memòria. El títol és La pèrdua de la innocència, infants sota les bombes. L'obra comença representant un ball dels que feien en aquella època. M'ha agradat molt la part del principi que sortien unes nenes que estaven ballant, perquè jo crec que només en veure aquella part ja saps de què va l'obra, del bombardeig i que les nenes pobres també fent crits i era molt trist, la veritat. Després surten periodistes i historiadores que ens expliquen una mica història i després ja comença a sortir un poema que el fem i finalment surt l'escola on expliquem en aquella època el que vivien els nens. M'ha agradat molt la part que hi havia una mestra cantant i de sobte han tingut que parar perquè sonaven les sirenes i és molt trist. La història és verdadera i això et fa sentir una cosa que t'emociona. Els textos i poemes eren de gent que va viure en aquella època com Eulàlia Berenguer, José Agustín Goytisolo, Mercè Rodoreda, Josep Miracle. Els hem recollit mitjançant informació dels de quart que van fer una recerca i avis i gent que ho va viure que també ens ho ha explicat. Alrededor de ti, de lo que fuiste, en pozos similares y en funestos estantes, otros, sal o ceniza. He après que nosaltres tenim molta sort. A vegades ens queixem per alguna cosa, ens posem a plorar o ens posem enfadats per algunes coses que passen, però en aquells anys, en l'any del bombardeig, tenir la nostra vida seria com un regal, el millor regal que poguessin tenir. I nosaltres no ho valorem gaire. Podeu perdonar, però no oblideu mai aquests fets. Els assassins sí sabien el que es feien. Aquest projecte va néixer fa uns 10 anys en el marc de les mobilitzacions contra la guerra d'Iraq l'any 2004. És en aquest context que el centre es planteja la necessitat de fer activitats de sensibilització sobre els conflictes bèl·lics. Una d'elles era la lectura dramatitzada de textos escrits per adolescents que vivien o havien viscut conflictes bèl·lics. Aquestes representacions van tenir tant d'èxit que l'any 2012 es va decidir ampliar aquesta activitat a un crèdit variable de primer de l'ESO, de 2 hores lectives semestrals. Aquest crèdit, Teatre i Memòria Històrica, inclou tant la creació i representació d'una obra teatral com la seva difusió fora de l'entorn escolar. Va venir una senyora ja així gran i ens va començar a explicar com ho va viure ella des del seu punt de vista, gent que coneixia que ho havia passat malament, i també ens va ensenyar les seves redaccions o com treballava ella a l'escola en aquella època. Tot això a nivell pedagògic ens serveix molt, no? Com per que els alumnes puguin empatitzar molt més amb els fets que amb els fets que passaven i desgraciadament encara avui en dia passen, no?
Què us va semblar a vosaltres com a alumnes aquesta experiència? Perquè m'imagino que d'obres de teatre segurament n'havíeu fet, però això de poder conèixer les persones en les quals es basa la història que es veu representar, què us va semblar? Bueno, a mi em va semblar en un principi molt trist, però al representar l'obra em va agradar, encara que fos molt trist, vam conèixer a la gent que va escriure els textos que nosaltres llegim, i això em va donar motivació per seguir endavant. Va ser, en l'aspecte més d'així teatral va estar molt interessant perquè apreníem coses sobre el teatre i així, i a més apreníem coses al mateix temps sobre la Guerra Civil i coses que havien passat. I a més així també parlàvem sobre alguns avis nostres que també ens expliquen gent que coneixien o els pares dels nostres avis que ho havien viscut i ens explicaven fets interessants. Donar veu a la memòria és un projecte que sobretot serveix per a treballar la història. Com a professors, creiem que és una bona manera de posar en valor el patrimoni històric i apropar-lo als joves. Això ens serveix per sensibilitzar-los i conscienciar-los sobre els fets del passat i la importància de conservar i difondre la memòria històrica. Quines conclusions heu tret de com es vivia en aquella època? Mirat des d'aquí, les guerres no tenen cap mena de sentit, que s'haurien d'aturar totes les guerres ara i que hauríem d'intentar no queixar-nos tant després de tot com estaven vivint ells fa 75 anys. Quin missatge heu intentat o heu volgut transmetre a la gent que ha vingut a veure aquesta obra? El missatge era més o menys que tot el que els va passar a ells en la seva època i nosaltres tenim tantes coses, l'oportunitat de viure bé i ells no la van tenir. I que ara no valorem tot el que tenim i que, per exemple, que se't perd el mòbil i aleshores ja estàs molt preocupat, en canvi a ells els hi passaven coses molt més greus, com per exemple que no tenien menjar i es podien morir. Que les persones poden arribar a ser molt cruels, si no es pensa el mateix que ells, poden arribar a ser molt dolentes. Hem de comptar, saber el que va passar abans perquè no torni a passar un altre cop. Són coses que evidentment no haurien de tornar a passar, no? No, mai més. Es van quedar sense infància per culpa de tot això dels nazis i els jueus. Quines conclusions heu tret una vegada vosaltres heu viscut via teatre, evidentment, una part de la història d'aquests temps? La gent ho va passar molt malament, les famílies es separaven i havien d'exiliar molta gent. Jo crec que les conclusions que podem treure és que nosaltres ara, moltes vegades, nosaltres ens queixem de, per exemple, algun professor que no ens agrada o per alguna tonteria, doncs nosaltres ens queixem i diem ala, que injust, no sé què, però nosaltres, jo crec que els nostres companys i nosaltres fent l'obra de teatre i els que l'han vist, jo crec que ara s'han adonat que hi ha coses molt pitjors que no de qualsevol tonteria que ens podem queixar nosaltres. Que tenim molta sort que no, ara mateix, perquè ara mateix hi ha llocs del món on sí que ho estan vivint això. Sí, correcte. I que tenim molta sort de que no tenim aquest problema, no? Dintre del que cap la nostra vida aquí és molt tranquil·la. I jo crec que ens hem de sentir sort per això. El que deia la Lourdes és que hi ha països que també ho estan vivint, que a l'última escena nombrem els països en què passa també això actualment. Què en penseu? Que dues persones, dos països, dos dirigents de països, en comptes de sentar-se en una taula a negociar, a parlar, a parlamentar, acabin a bufetades amb guerres i conyes d'aquestes? Com per exemple, Teresa. Pues jo trobo una cosa molt infantil, la veritat. Crec que, es pot fer d'altres maneres parlant i que si fan això és que es comporten com a persones infantils i que l'únic que fan és destrossar la vida amb molta gent que s'ho ha estat treballant. És necessari recordar a tothom el que va passar perquè no torni a succeir? Jo crec que sí, perquè és el que tu dius, que si ara expliquem a tota la gent que no en té ni idea
expliquem tot el que va passar i tot això, doncs potser estem impedint una guerra o potser estem impedint que molta gent mori o que molta gent ho passi malament. Jo crec que això ha de quedar en el record de totes les persones perquè no torni a passar. Jo crec que a ningú li agradaria que això passés perquè ara mateix està passant a països d'Àfrica. Jo crec que no està bé això que estan fent, perquè sobretot pels nens, i que els nens som nens, necessitem jugar, necessitem alegria, necessitem vida per poder viure, i hi ha gent que està tallant això. A la vegada, aquest projecte també ens serveix per a treballar aptituds en el creixement personal dels alumnes i altres aspectes que ens semblen essencials en el procés educatiu, com per exemple, ens permet treballar des de la transversalitat, ja que a l'hora de crear una obra es necessiten els coneixements i la participació d'altres assignatures. També ens ajuda a posar en valor la diversitat a l'aula. El fet de tenir un objectiu comú, fer la representació, fa que generin complicitats entre els alumnes participants. De fet, un dels aspectes més positius d'aquest projecte és que no només es treballa entre iguals, sinó en la intergeneracionalitat, ja que en el procés creatiu intervenen alumnes d'altres cursos, adults de dins i fora del centre i persones de la tercera edat, enfortint així el sentiment de pertinença dels alumnes vers l'institut, el barri, la ciutat, en definitiva, el sentiment de pertinença de l'adolescent dins la societat. Teniu cadascun de vosaltres 30 segons, ni un segon més, per dir el que vulgueu, agrair, el que vulgueu dir. Vinga, Lourdes. Jo crec que tots sempre ho diem, cada cop que la representem ho fem. Sí. Agrair a l'Elisenda Cartanyà i al Joan Sant Romà, que són els mestres que van fer i dirigir l'obra, i sempre els agraïm tot. I jo també vull agrair a tots els tècnics i a tots els nostres companys, que hem passat moltes hores junts, moltes hores assajant, molts bons moments, i agrair a tots els companys. Júlia, els teus 30 segons. Bueno, doncs que vull agrair a l'Elisenda i al Joan Sant Romà, que sense ells no seria possible el que hem fet i els moments que hem passat, i que, bueno, a mi m'agradaria que no s'acabés perquè ha sigut una experiència molt bonica, i això. Gerard. Bueno, jo igual que elles vull agrair a tots els companys, però també vull rendir homenatge a tota aquella gent que ho va viure, que quan ho van viure eren infants o gent que no li afectava la guerra, o sigui, que no actuava a la guerra, però sí que li afectava molt. I sí, bueno, també a l'Elisenda i al Joan, com han dit. Digues, Júlia, digues. No, que l'obra va per ells. Donar veu a la memòria es desenvolupa en dues fases. La primera es basa en la construcció de l'obra i la segona en donar-la a conèixer. La primera fase es realitza dins el crèdit variable Memòria Històrica i Teatre, a primer de l'ESO, i la segona es fa de forma voluntària l'any següent quan els alumnes cursen segon de l'ESO. Quan porteu de temps assajant els vostres papers, l'obra en si? Sí, un quatrimestre. Uns 4 mesos. Un quatrimestre? Sí. O sigui, vam començar fent exercicis, explicar informació i després vam començar a crear l'obra. Totes sou voluntàries per interpretar l'obra, us han escollit, us heu presentat a un concurs intern de l'escola? A la fase de construcció, el que fem primer de tot és recopilar, estudiar i comprendre les fonts primàries de l'època que volem tractar. Com feu aquests textos? Diaris escrits que tenien amagats, des de les anècdotes familiars del que menjaven fins a la gana que passaven o les baralles dels senyors i senyores a les cues. I el fet de veure-ho des del punt del nostre... O sigui, des del punt de la gent que vivia a les cases aquell temps, ho enfoques molt diferent que si t'ho expliquessin en un llibre d'història. I que quan et ve una persona, en un llibre t'expliquen la teoria, t'expliquen les dates més importants, però no t'expliquen el que li passava al poble, perquè el poble en aquell moment se sentia ferit, i en el llibre ho expliquen com si fos, no sé, una anècdota freda, saps, sense sentiment.
El fet de representar una obra d'aquesta mena us ha valgut per ficar-vos en la pell d'algun nen o nena d'aquella època, imaginar-vos mentre l'esteu estudiant, mentre us esteu ficant dins del personatge que us ha tocat interpretar i, ostres, m'imagino amb una bata ratllada, amb el meu nom bordat amb els llibres i l'Elisenda, el Sant Romà fent classe i de cop i volta arribo a casa. Què hi ha per dinar, mare? Només patates. Us imagineu? Home, jo crec que sí, clar, perquè això era actuar. Això era actuar, ficar-nos dins el paper, ficar-nos ser nosaltres els nens. Tu t'hi has ficat, Lourdes, dins d'aquest paper? Sí. I què t'has imaginat en aquell moment, quan ja estaves al 100% ficada en època, bombes, fam? Què t'ha passat pel cap en aquell moment, Lourdes? Doncs que teníem sort d'estar aquí i que també sents com por, com tristesa per aquells nens que ho van viure, perquè jo no sé, jo no podria passar per alguna cosa així. Jo crec que no sé, és dur. Gerard? Bueno, jo també crec que és molt dur, que a més això no fos un dia concret, sinó que fos una rutina, que això es repetís cada dia durant anys i anys, i que seria molt difícil viure amb això. Júlia? Home, doncs jo ho viuria amb por perquè passar cada dia el que passaven ells, doncs és de ser molt valent. A la fase de construcció, a part de crear el text i les escenes teatrals, també elaborem tot el muntatge tècnic, és a dir, la creació de decorats, vestuari, atrezzo, audiovisuals, etc. El més interessant en aquesta etapa és la participació d'alumnes d'altres cursos i assignatures, com per exemple la creació del cartell pels alumnes de segon de l'ESO a l'assignatura de Visual i Plàstica, o la participació d'alumnes a la interpretació de peces musicals, entre altres, o sobretot la incorporació de l'equip tècnic, format per alumnes de tercer i quart de l'ESO que llançaran les llums i el so durant l'obra. I un cop heu recollit el material i escrit les obres? Intentem que tot l'alumnat triï quins són els textos o els personatges o les vivències que els agradaria transmetre. Perquè el que intentem, sobretot, és que l'alumnat nostre tingui una empatia respecte a alumnes com ells de fa 75 anys i que van viure unes situacions bastant dramàtiques. I incertesa del que, o sigui, de si viurien el dia de després. Inseguretat. Sí. El sentiment de què ens passarà, la por, ara on anem, ara què fem, la incertesa de saber on estaven, de tot el que estava passant al món i que ells no sabien. La fase de construcció acaba amb l'estrena de l'obra a l'Institut Lluís Vives i el curs següent comencem la fase de donar a conèixer l'obra fora de l'àmbit escolar. Feu-me una valoració del que acabeu de fer. No sé, ha anat bé, ho hem fet bé i... Estàvem molt nerviosos, però ha sortit molt bé, tot i que... Sí, el dimecres ens va sortir millor, ja que ara si els companys és més difícil concentrar-se. Sí, perquè amb els pares sempre estàs més concentrat, però a vegades els companys ens fan riure. Doncs jo crec que ens ha sortit bastant bé i esperem que ells, als nostres companys, els hagi arribat el missatge. A mi m'ha agradat molt l'obra que hem fet, perquè ha sigut molt entretinguda i mentre estàvem fent nosaltres assajos ens ho hem passat molt bé. A la fase de difusió representem l'obra en diferents espais i situacions. Gràcies a la complicitat d'entitats hem pogut representar l'obra en actes commemoratius i esdeveniments culturals de la ciutat. Això ha estat una experiència molt positiva pels alumnes, ja que han vist reconeguda la seva feina i s'han pogut sentir partíceps d'aquests actes socials. A part d'aquestes representacions, també hem fet les obres per a nens i nenes d'altres escoles. Per donar-li un caràcter més didàctic, el que fem és que, en acabar l'obra, obrim un espai de diàleg entre públic i actors, perquè els més petits puguin preguntar i els nostres actors es posin en el paper de professors. Aquest diàleg final també l'hem tingut amb gent gran, pròxim als fets representats, creant entre actors i públic un intercanvi molt interessant d'experiències i també, a vegades, noves històries que teatralitzar.
O no s'ho posen més nerviosos, més incòmodes, per dir-ho d'alguna manera? El fet d'estar a Sant Madí, doncs, que és un lloc més professional, pues, pressiona una mica més. Bueno, també posava una mica... Bueno, també va ser impactant a l'escola Àngel Baixeres, perquè no era exactament un escenari i podies veure perfectament a tots els nens i els tenies davant, bàsicament, i llavors sí que feia bastanta impressió, perquè podies veure més les seves cares, les seves reaccions, i això també va ser impactant. Gerard, tu no vas posar més nerviós. A mi, tot el contrari de les meves companyes, a l'escola, ja que era la primera representació, i a més la gent que tenia davant la coneixia. Per tant, si ho feia malament, després... No passava res. No passava res. Vale, t'aplaudien igual, per dir-ho M'ho d'alguna manera. recordarien. Molt bé. Aquesta va ser la primera obra que es va dur a fora del centre, ja que abans mai s'havia fet. Va tenir molt d'èxit i llavors van decidir representar-la en altres llocs. Tot això va començar sent una divertida anècdota en una matèria optativa que era obligatòria, que es deia Memòria Històrica del Teatre. Per tant, ningú volia fer-la, ningú s'imaginava que anàvem a fer això. Els que vam ser escollits per fer aquesta optativa pensàvem que seria més estudiar i tal, però en Joan Sant Romà, que era el professor que portava la matèria, ens va presentar el primer dia uns textos i uns escrits de la Guerra Civil, els quals vam llegir i ens vam posar dins els fets per conèixer la història des de dins, des de les persones que van viure i no més en general. En Joan va presentar-nos a l'Elisenda, una noia que des d'un principi ens va semblar molt exigent, però que al llarg dels mesos veuríem que realment el que estava fent era perquè li agradava i no tenia cap obligació de fer-ho i ho feia superbé. Ella va ser qui va teatralitzar els textos i els va organitzar, de manera que va crear una obra, la qual vam representar. Recordo el dia de l'estrena. El recordo com un dia superimportant per mi. Estava supernerviosa. Tot i que sabia que els meus textos em sortirien superbé, tenia els nervis a flor de pell. Mai havia representat una obra, i menys una obra tan trista i tan tràgica, no? I doncs tots estàvem molt nerviosos. A poc a poc, bolo rere bolo, vam anar avançant, creixent, vam anar canviant coses, molts ens van deixar, molts es van afegir. L'obra va créixer, nosaltres vam créixer com a persones, com a actors, com el que fóssim. Cap de nosaltres havia representat una obra abans, així important, i pel poc professionals que érem ens quedàvem molt bé. Vam fer moltes representacions per públic de tota mena. Vam fer des de nens fins a avis, passant per universitaris, moltíssima gent, gent diferent, de diferents colors, de diferents ètnies, però tot i així compartint doncs, uns moments de tristesa amb nosaltres, no? Aquesta obra parla sobre la Guerra Civil del 36 al 39, però sobretot se centra en Barcelona, en com ho vam viure des de Barcelona, quins bombardejos va haver, i també sobretot en el Vives, que és el nostre institut, i molts dels textos surten d'allà, s'han trobat en l'institut. L'obra tot just comença amb una escena molt alegre. Unes noies estan ballant i s'ho estan passant molt bé, però de cop i volta esclata una bomba i una d'elles cau al terra, morta. Seguidament van sortint molts periodistes, historiadores, des d'un futur, per dir-ho així, que podria ser el nostre present, perfectament, explicant doncs, què va passar, quins van ser els fets i com ho va viure la gent d'allà, què passava realment, no que eren 4 bombes i ja. El punt de gràcia que té aquesta obra és que vam poder conèixer un testimoni. Una senyora gran amb moltes ganes d'escoltar-nos
va venir un dia a classe, es va presentar i nosaltres vam representar l'obra de mala manera, però la vam representar per ella i va ser molt emocionant perquè es va posar a plorar. I llavors va ser un moment en el que vam dir uau, saps? O sigui, no entens què passa fins que no et passa a tu, no? Però no ens va passar, però vam conèixer una persona que sí i realment veure-la ja plorant, pensant tot el que va passar, va ser molt emocionant. És l'obra més propera a l'institut, ja que, com ja he dit, hi ha uns textos que han sortit del nostre institut i moltes vegades parla de classes, llocs que estan pel nostre institut. L'obra en si i els textos els vam recuperar d'un treball de recerca dels alumnes del nostre institut des del 2003. De fet, per acabar ja només m'agradaria afegir que no només les actrius i els actors són importants en aquest procés, també ho són els tècnics. Els nostres tècnics, els que ho van ser en aquell moment, ara ja han passat a la història del teatre del Vives. En canvi, molts companys meus ara estan fent de tècnics. Actors que abans havien sigut alumnes, han passat a ser alumnes, actors, tècnics. Això és el que l'Elisenda anomena el cicle actors, actrius, tècnics. Personalment, aquesta obra m'ha fet créixer com a persona, no? Sobretot, sentir-me més propera a la gent del meu voltant i a tota aquella gent que ho ha passat malament per culpa de desgràcies com aquesta. He après a conviure, sobretot, a passar hores i hores tancats en una classe escoltant a l'Elisenda, hores i hores assajant, privant-me del meu temps lliure, però fent una cosa que realment m'agradava, que realment m'omplia, que jo sabia que estava fent-ho bé. La sensació de que l'escenari és teu, d'entrar i que tothom t'estigui mirant, que tothom estigui pendent del que tu diguis, i el que tu diguis provoqui una sensació en el públic, és una sensació extraordinària. O sigui, tothom hauria de tenir aquesta oportunitat un cop mínim a la seva vida. Jo, personalment, vaig cridar, en un dels textos que em tocava, cridava Madrid seguirà sent la capital de la República Espanyola, quan estava pujada en un banc. I en aquell moment, cridant i veient que la gent estava supertensa, va ser com, amb unes paraules, el que puc arribar a transmetre. I és així, al teatre. Un cop estàs allà, representant amb els teus companys, i veus que t'equivoques en alguna cosa, però que el públic no ho nota, perquè el públic no sap el que tu diràs. Et sents realitzat. Sents que totes aquestes hores que has estat malgastant, que no les has malgastat, però per dir-ho d'alguna manera, tenen el seu fruit, no? I, bueno, com ja diuen, mica en mica s'omple la pica. Per últim, només m'agradaria donar les gràcies a tota aquesta gent que ha fet possible aquest projecte. Moltes gràcies per aquests, ja són 3, 4, quasi 4 anys de representacions, assajos, una passada. He conegut molts companys gràcies a això. He après moltes coses, a interessar-me per coses que realment no criden l'atenció, però està bé saber-les. I com diu al final de la història, podeu perdonar, però no oblideu mai aquests fets. Els assassins sí sabien el que es feien. L'any 2014 estrenem Aquí no hi ha papallones, Sobreviure a Terezín, sobre els nois i noies que van estar tancats al gueto de Terezín durant la Segona Guerra Mundial. Tot i que a priori és una obra més allunyada de la nostra realitat, trobem molts punts de connexió. Per exemple, la gestió de la diversitat cultural dins el gueto, o les xarxes de cooperació i solidaritat que aquells nens van organitzar per a resoldre els problemes quotidians que es trobaven, o els esforços de fer una vida el més normal possible a través de l'estudi, l'art, la música o l'esport malgrat les circumstàncies. En aquesta obra vam tenir la sort de poder col·laborar amb la Coral Jove Sant Madí
i, per tant, poder compartir el projecte amb joves de diferents edats i d'altres centres Els escolars. nazis van utilitzar aquest gueto per a demostrar al món el pretès bon tracte que donaven als jueus i van gravar una pel·lícula de propaganda i fins i tot van organitzar una visita pel Comitè Internacional de la Creu Roja al gener del 1944. Però, darrere els decorats de bars, cinemes, teatres i partits de futbol, s'amagaven la misèria, la desnutrició, la por i la mort. Les nits de Teresín s'omplien de tristesa, d'enyorança, però també de versos, música i somnis. Les nits eren l'hora del somni, el moment de les evasions per a molts millors, on els camps de concentració eren ignorants. Era l'instant curt, l'únic de tots que ho era, pels que tenien la sort de poder dormir. Molts artistes i científics que estaven a Teresín van intentar mantenir una vida cultural clandestina. Malgrat les condicions inhumanes, en els dormitoris i les golfes s'hi celebraven concerts, recitals literaris, obres de teatre, conferències i classes pels més menuts. En el barracó on estaven els nens, els adults van intentar proveir-los d'un ambient on poguessin aprendre. A l'Altell van fer una escola clandestina i una biblioteca. Només tenien 8 llibres i alguns d'ells estaven en mal estat, però eren llibres. Aquesta noia tenia 14 anys, quan li encarregaren fer-se responsable de 8 llibres de paper de la biblioteca. A més, hi havia llibres vivents, que eren persones que explicaven els llibres que havien llegit. En el barracó 417 al matí s'hi feien classes i a la tarda activitat física o jocs. Però sempre hi havia d'haver algú vigilant els moviments dels guàrdies per no ser descoberts. Avui toca estudiar l'edat antiga, els egipcis, els assiris, els babilonis, els indis olímpics, els grecs, els persos. La geografia de la Via Blanca i de la Lluna. Gravetat de zoologia. I Guillem va complir i escriure el nom de les ciutats. Estudia grec, geografia, història i màgia. Però ja tenim 13 anys i només hem fet primari. En un lloc tan fosc com Teresín, la presència de llibres era el record d'altres temps, quan les paraules se sentien més que les metralladores. En el barracó 417 es dibuixava i pintava. A vegades records d'aquella vida que s'hi havien robat. A vegades l'horrible realitat d'aquells camps de concentració. En el barracó 417, un professor va animar els nois i noies a que fessin una revista, però com que estaven separats dels adults, van haver d'editar-la ells tots sols. Li podríem dir Bede, és a dir, nosaltres portem la iniciativa. Bede era una revista feta a mà, que contenia articles d'opinió, il·lustracions, poemes, acudits, comentaris esportius i reportatges. Entrevista que he fet aquest matí al pintor Bertolt Otler, des d'aquesta de Teresín. Desde pequeño he prestado mucha atención a lo que sucedía ante mis ojos. Cuando la ceguera marcó mi destino, tuve que dejar el dibujo. No veía lo que dibujaba y tampoco podía palparlo. Y entonces empecé a crear con el alambre. Mientras m'explicava això, anava cap a un prestatge de fusta. Jo me treure una preciosa papallona de filferro. Y desde entonces sigue padeciendo por su ceguera. A veces, cuando me pongo a pensar, no he hecho para nada faltar la vista. En esos momentos me olvido por completo de la sociedad que me rodea. Estos son para mí los momentos más felices. Aquests escrits són el testimoni de les vivències, els neguits i la incertesa pel futur dels seus autors. En ells podem veure la tristesa i la impotència davant la situació, però també l'esperança d'un futur millor. En una de les habitacions, unes noies han preparat un espectacle que es diu Cultivar. Ha estat bonic, però en uns minuts hem oblidat on estàvem. Volíem creure que havíem anat al teatre, lluny de les portes i de les muralles d'aquest ghetto.
imaginació, els nois i noies de Teresín van poder traspassar aquells murs que els tenien atemorits. A través de l'art podien anar amb molta fantasia, on el bé guanyava el mal i la seva voluntat era lliure. Gràcies als somnis podien mantenir l'esperança de seguir vivint. Les sortides cap a la mort començaren el 9 de gener de 1942 amb una mitjana de 1.000 persones per viatge i no pararen fins al gener de 1945. Dels nois i noies que van viure al barracó 417, només 15 sobrevisqueren. La resta van ser deportats a Auschwitz, on van ser assassinats. Podria marxar tot sol, allà on la gent ens espera i millor, cap a un lloc desconegut, on ningú sigui mort pel tard. Potser molts de nosaltres esperem a tenir una somiada. Potser milers. Potser allà. ¡Escucha! Ya es una sirena de la noche. Hace cuarto desconocido. ¡Escucha! Ya es hora. Navegaremos muy lejos. Los sueños han reído. ¡Escucha! Ya es hora.
Si altres queden en silenci, cal que parleu. Nosaltres no podem morir. L'any 2015 vam estrenar Camins de nit i Infants perduts dels exilis, que tracta dels diferents exilis que van haver de patir els nois i noies després de la Guerra Civil Espanyola. En aquesta obra, el que més destacarem serà el fet que vam poder gravar alguns testimonis vius, creant així a l'obra un diàleg entre els testimonis i els alumnes, és a dir, entre el passat i el present. Damunt dels camps de batalla. Mai més odis entre humans. Fent eterna una abraçada. Cel igual tenim per tots. Terra mateixa ens aguanta. Que s'acabi l'avorrit, que es tornin elles les armes. Que no es vegi més la sang, que no corrin més les llàgrimes. Atenció, catalans, hi ha perill de bombardeig. Aneu als vostres refugis amb calma i serenitat. La Generalitat vetlla per vosaltres. Què n'és d'horrible? Avui han tocat les sirenes 4 vegades. Ves si no podria acabar avui mateix aquesta guerra i no hi hauria tantes desgràcies com ara. Por culpa de la guerra tuvimos que marchar de nuestro pueblo, dejando muy apenados a nuestros padres. Ahora tenemos que refugiarnos en Cataluña. El meu pare, Josep Pasqual, va donar el que decidir per l'escola. El meu fill s'ha d'acceptar de Barcelona per motiu de les circunstàncies de la guerra i per la manca de menjar. Esta es nuestra odisea. De León salimos para estudiar. Después tuvimos que marchar de ahí, para ir a donde nos llegasen. Todo el mundo habla. ¿A dónde nos llevan? Unos dicen que a Valencia, otros que a Barcelona. Nadie lo sabe. Em veig obligat a traslladar les nenes Carme i Teresa a un poblat allunyat de Barcelona fins que no s'arregli la qüestió de la guerra que vivim. Ens havíem preparat en cas de produir-se una evacuació. Estàvem a la colònia Sobercoter i ens van explicar com havíem d'evacuar, que era plegant el manta i posar-se la bandolera. I per portar-la lligada teníem un cordí penjat. Una noche, al volver del colegio, abrió la puerta mi madre como una vela. Se estaba produciendo un bombardeo como he sabido en estos casos. La nit no s'apropem al cos. Que llarga que és la nostra nit. Els vidres de cases d'aquest xató, les flors blanques, no et recorden la flor d'un dels arbres que teníem al pati del Vives? Com ens les menjàvem i les trobàvem tan bones. Aquí et dic amb el proper, som enganxat tots actius i transcurs de dels centímetres. Yo estoy más alta y más fuerte que todos vosotros. Ya empezó
para que lo pueda comer. Però no tot és tan bonic. Què manté els dormitoris amb micres que grinyolen? I el fet que s'escola per sota la porta? No, això no és una colònia per nens. Això és un lloc per acollir refugiats. ¿O no us heu fixat que a les sales del costat hi ha unes grans senyores amb criatures? ¿Pero qué dices, catalana? ¿No te has dado cuenta de que aquí todos somos refugiados? La nit és llarga. El dia d'agost de 1945 hauria d'haver estat un dia molt gran per a mi. Avui ha arribat la meva mare a Mèxic, després de fugir d'Espanya i patir la guerra fresa. Per les seves paraules, he sabut que el pare havia mort al camp de concentració de Mauthausen, presoner dels alemanys. Què us heu dit? Com l'has trobat? Me l'heu aconseguit la veritat? Després de 8 anys de separació, he provat tant la seva absència que quan l'he tornat a veure ja se m'havia aixecat els ulls. La meva mare ha arribat massa tard, quan ja no la necessito. ¿Y ahora qué haréis? Doncs el mateix que tots vosaltres, ens quedem a Mèxic. Los poros de 18, los por 10, 20.